Bon, com esteu, redei? Benvinguts a estos vídeos del Miquel Serrano de Poble, tal que podríem dir-li. Avui volia comentar-vos el tema d'aixòs mentirosos que tenim tots, males ombres als dinars familiars, que sempre estan el mateix tipus de familiar en qualsevol dinar que pugueu fer. En primer lloc està el de la Platerà, el mentirós de la Platerà, que li fiques el plat allí i diu, això no m'ho menjaré jo, redé, massa, desgraciat. Si no sobra ni un granet, tu li fiques doble a aquesta persona o triple, fica-li el que vulguis, que se ho fotrà. Massa, diu. Després està aquell que diu, el pròxim fin de setmana pagaré jo, ja faré jo la paelleta, la pagaré jo. Tu l'has vist? Jo no l'he vist. Porta dient el mateix sempre i mai l'han vist. A aquesta persona no se l'ha vist mai invitar a res. A què està esperant? A que s'auriga el cel una trega, s'il·lumine tot i baixa una trega al nostre Senyor? Passen 33 anys des del naixement hasta que el crucifiquen, que ressuscite, i després ell farà la paella. Invitarà a ell. Després de 2000 anys ho farà. A què està esperant? No, aquesta persona mai farà res de lo que diu. Després està el listo que ho sap tot. Ell ho sap tot. Parles de lo que parles, ell més i ho sap millor que ningú. Au fer del dinaret, ja sabia jo que això no eixiria bé, perquè ahir ja estava pegant jo ullar i dic, ahir falta sal, o això és que t'has quedat curt d'aigua. Però al final, quan ja està tot fet, parla ell, el sabio del mundo, que podríem dir-li, després està el desganat, el que diu, jo vinc sense fam avui, no crec que mengi res, no? Comences a treure els platerets i ja va picant, ja va tirant de picar. El vermudet se l'ha fotut d'ell. Al final ha menjat jo vermudet i en això tinc prou. Quan ve la paella, qui tira mà de paello directament? Ell. Jo menjaré un poc al paello perquè si no menge massa. Que no menges massa? Si t'has fotut mig paello tu a soles, redell? El desganat, el mala sombra desganat, que tira mà de paella, i després una menció especial al que fa ruido. El que menja com si fos un cerdo. En 3 minuts se ho ha fotut tot, el cabró. Això són formes de menjar, fill meu. Algú té familiars com estos? Teniu alguna història més que contar en el pròxim vídeo? Així vais. Bo!